Molts d'aquests joves d'entre 11 i 17 anys han trepitjat per primera vegada el Saló de 100 de l'Ajuntament en motiu de la 18a Audiència Pública de Barcelona, la culminació d'un procés participatiu on un miler d'alumnes de 32 escoles i instituts han reflexionat sobre la millor manera d'adequar les tecnologies al servei de les persones i les necessitats de la Barcelona digital. Per millorar i facilitar la nostra vida a Barcelona, proposem aplicacions que ens permetin localitzar lavabos públics, pistes esportives, comerços, parcs, llocs d'interès i serveis de la ciutat. En la gestió de tràmits i serveis, l'Ajuntament podria incorporar els programes que permeten fer trucades gratuïtes o videoconferències. Aquestes ofereixen una gran similitud amb les converses presencials, ja que pots veure i escoltar el teu interlocutor. D'aquesta manera es guanyaria una comoditat evitant desplaçaments. Ens agradaria que augmentés la presència de nadius digitals entre professorat, donar suport i ajuts a les persones amb pocs recursos i sense accés a les noves tecnologies a la seva llar. Es podrien fer donacions de material i aportar recursos i formació sobre com utilitzar-los. Tant el govern municipal com els grups de l'oposició han agraït als alumnes les seves propostes i s'han compromès a impulsar-ne tantes com sigui possible. L'alcalde Xavier Trias els ha encoratjat a seguir treballant per millorar la ciutat. Jo crec que avui, amb aquest manifest, heu fet una cosa important, que és donant-se una lliçó a tots. Avui jo crec que tots hem après molt. El futur d'aquesta ciutat sou vosaltres. Continueu amb aquesta línia que heu marcat avui de ser crítics, col·laboradors, participatius, d'estimar la ciutat i voler que aquesta ciutat sigui una ciutat que cada dia sigui millor. Les audiències públiques que la ciutat organitza des de fa 18 anys són un exercici pràctic de participació que ha rebut reconeixements internacionals tant de la UNICEF com de les Nacions Unides. L'any vinent se'n farà una nova edició sota el lema La Barcelona inclusiva i educadora.